Així ha sonat la tornada del matí, un dels actes més esperats. Després, els grups festius de la ciutat han ballat al mig de la plaça del Mercadal en una actuació de lluïment. El bou ha entrat a la cuina dels restaurants de Reus. Aquests dies és fàcil trobar als menús el bou i arròs, un plat recuperat fa pocs anys que ja es feia al segle XV. Primer es va recuperar el bou com a bestiari de la festa major. Després va venir el plat. Sí, de fet era per també les ganes de dotar a la festa major de Sant Pere amb un menjar propi i per què no mirar quin era el tradicional d'aquí, que era el bou i arròs, i com que resulta que érem la colla del bou, qui més indicat per recuperar el bou i arròs que la colla del bou. El bou i arròs es fa pràcticament com un estofat. En aquesta recepta, a més de la varietat d'espècies, també s'hi afegeix canyella. I si aquest és el plat típic de la festa major, els que volen beure també saben què demanar. Un mesclet. Que en siguin dos. El mesclet, una barreja 50% vermut i 50% suc de fruita. Per posar-hi noms i cognoms, la meitat vermut Miró i l'altra meitat suc de fruita Plim. Les dues són begudes de Reus i juntes s'han convertit en la nova sensació. És una tradició catalana que molts municipis tenen la seva beguda típica de les festes i aquí a Reus es va creure oportú que també hi hagués una beguda que simbolitzés l'ambient de festa major. En aquest cas es va inventar el mesclet. L'orquestra La Padrina el va inventar l'any 2001 per animar la festa major. Avui ningú qüestiona que ho han aconseguit. L'estiu és una bona època.